El procés d'envelliment suposa una pèrdua constant en la visió, en l'oïda, en el reflex de la ment i també en el moviment del cos. Aquestes característiques poden agreujar els riscos en accidents, tant en la llar com en el carrer. Avui, aquí a la Nit dels Savis, parlarem dels riscos que hem de prevenir en la gent gran. Com ho tenim tot preparat, comencem! Cada any tenen lloc a Catalunya prop de 300 morts i 30.000 víctimes de diversa gravetat per accidents de trànsit. Durant l'any 2014, el 25% de les persones que han perdut la vida per aquest motiu eren més grans de 65 anys. A Catalunya es produeixen més de 280.000 accidents domèstics a l'any. Tots els accidents en la llar es poden prevenir. La prevenció ens pot ajudar a evitar molts accidents. Adoptar les mesures de seguretat adequades en les activitats que realitzem és fonamental per tenir un bon estat de salut. Per parlar de la prevenció avui a la Nit dels Savis ens acompanya el Josep Maria Casas. Josep Maria és sotsinspector de la Policia Municipal de Terrassa, també responsable de la Divisió Territorial. El Jordi Moreno, que és cap del Parc de Bombers de Terrassa, la Candy Guerrero, tècnica gerent tècnica de la gent gran de Creu Roja de Terrassa, i l'Àngels Toribio, que és voluntària de la FATEC, que és la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya. El públic que tenim avui és l'Associació Gent Gran de Can Roca, que després de la pausa segur que té moltes coses a dir i molts dubtes. Per començar, primer de tot, Josep Maria, m'agradaria que ens expliquessis des de la Policia Municipal d'aquí Terrassa quins tipus d'actuacions realitzeu referent a la gent gran. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bueno, actuacions en fem de molta mena, depèn una mica del dispositiu que tenim en el carrer. No? Nosaltres tenim uns dispositius de 24 hores que van més a quan hi ha una demanda urgent pel que sigui, no? Ja sigui per gent gran o per altres tipus. Aquesta demanda es fa via telèfon o hi ha sí, maneres? Sí, normalment és via telèfon, ja sigui el 112 o el 092. I després tenim el desplegament en el territori del que és la policia de barri. No? Aquesta policia de barri, el que passa que no està 24 hores, naturalment, però encara que estigui moltes menys hores, està en les hores en què hi ha més afluència i que hi ha més serveis i tal, de matí i tarda, i tenen l'avantatge de que tenen aquest contacte més directe amb el ciutadà, amb les entitats, amb les associacions, amb els centres, perquè sempre és el mateix policia que està en la mateixa zona, inclús els comandaments sempre són els mateixos. Ja es coneixen, no? Sí. Ja es coneixen, és més familiar. Sí, sí. Normalment, bueno, pràcticament sempre són els mateixos, perquè hi hagi un canvi és molt raro, no? Uh-huh. Bueno. Aquestes actuacions depenen una mica d'això, no? De si és més de tipus preventiu, que seria més aquesta policia de barri, o si és més una mica a requeriment, no? Uh-huh. Si voleu podem parlar de números i tot això. No? El que m'interessaria més és, llavors també hi ha a nivell assistencial, quan algun assistent social es posa en contacte amb vosaltres, que hi ha algun problema, doncs seria, no? Seria el tema de les campanyes de prevenció que fem, no? Doncs nosaltres estem en contacte també amb serveis socials de l'Ajuntament, i si hi ha algun requeriment amb alguna persona que es necessita la nostra col·laboració, doncs també ho fem. Uh-huh. Doncs també tenim dintre de la policia, tenim a la divisió d'atestats, no? Doncs si hi ha alguna persona gran que ha patit també, no sé, violència domèstica o així, doncs també se li fa un seguiment ja més acurat amb la unitat d'atenció a la víctima, amb assessorament, amb visites constants, inclús trucades telefòniques de veure com van, com no van. Fer el seguiment una miqueta, exacte, no? De més acurat, sí, sí, sí. Molt bé. Després ens parles de números, perquè bueno, també els números són interessants. Bueno. Ara expliquem una miqueta de com va tot això. Jordi, vosaltres, el cos de bombers, també teniu un tractament directe amb la gent gran, no? Quins són els serveis que oferiu? Bé, dintre del que seria l'àmbit operatiu, bàsicament els serveis que realitzem amb gent gran o que més ens centren vindrien des de les recerques a la muntanya o als voltants de la ciutat. Gent que potser es perd perquè... Sí, doncs es poden desorientar i demés, o pateixen alguna malaltia degenerativa i demés, doncs, tipus Alzheimer, doncs ens trobem, no?, amb aquest tipus de cas que a la zona, diguéssim, perimetral de la ciutat, pues, es poden perdre. Pot passar, no? Sí, sí. Bé, després també amb accidents a la llar, molts salvaments de persones grans dintre de la seva vivenda que pues, ha caigut o necessita alguna ajuda.
I bàsicament també a vegades doncs, ens truquen perquè una persona gran fa temps que no la veuen i demés, i anem a comprovar doncs, que no tingui cap mena de problema, que tot queda amb una falsa alarma o clar. Té un problema. Qui us truca, Jordi? Els veïns, el barri? Bueno, les trucades al parc de bombers poden venir de diverses vies, no? Sí. Inclús a peu. Hem tingut avisos que gent que passa per l'Avinguda de Barcelona doncs, per haver vist un accident. I... Clar. Però ve de control central de bombers que uh-huh. ho deriva al 112, inclús també de policia municipal o ja dic, o d'un ciutadà directament. Doncs sí, l'important és que la gent avisi quan es troba algun problema, doncs que avisi, que truqui, i després parlem quins són els telèfons i quines maneres. També a Creu Roja doncs, tenen un projecte, el projecte Vallès Activa. Explica'ns, Candy, quina és la missió d'aquest projecte, quins són els objectius. Mira, Vallès Activa sobretot el que busca és potenciar un envelliment saludable i actiu. Dintre de les activitats que realitzem hi ha unes xerrades de sensibilització, d'informació, en concret seria el de prevenció de caigudes i d'accidents a la llar. També hi ha un altre, que és tot el tema dels productes de suport, precisament per evitar aquests riscos. I bueno, és donar consells i estar molt pendent, no? de la gent gran, sobretot la gent gran que ja viu sola, que té algun tipus ja de deteriorament físic, cognitiu. Uh-huh. També una mica donar informació a les famílies, no? Que moltes vegades estan com molt... Desorientades també, no? Molt, sí, els hi falta... Estan informació, perdudes, clar. Correcte. Llavors, bueno, realitzem aquestes xerrades. I bueno, intentem donar consells molt pràctics que tothom... Fàcils d'entendre. Sí, amb unes paraules molt, molt entenedores i molt proper, no, a la molt gent. Molt proper, és l'important, el correcte. Proper. Sí, sí. Àngels, tu ets infermera jubilada i ja portes molt temps doncs, veient el tema social perquè treballaves al Raval també, observaves el Raval. Vosaltres a la FATEC i tu ets responsable perquè fas xerrades de prevenció. Com són aquestes xerrades? Que expliqueu també, suposo, com diu la Candy, no? Aquell llenguatge molt planer i que s'entengui. Evidentment, una de les claus que hem de tenir la gent que donem consells als altres o tractem de modificar hàbits és que se'ns entengui, evidentment, i fugir una mica d'aquest llenguatge tècnic que a vegades utilitzem sense donar-nos a compte als sanitaris, no? Però, referents a la Candy, que estem molt similars, o en realitat tots portem una línia molt, molt similar, nosaltres, com a sanitaris, les infermeres, amb la facilitat que tenim d'entrar en els domicilis, la prevenció de riscos és com més fàcil, entens? Amb la qual cosa, això ens obre unes portes tremendament efectives per poder fer aquesta prevenció in situ, que és molt més... Directa. Exactament. És molt no? més directa. Llavors, una vegada jubilada, doncs, evidentment que porto molt poquet, molt poquet jubilada. No, ja se't veu. Jo pensava que encara no t'havies jubilat. Gràcies. Doncs em vaig apuntar com a voluntària aquí a la FATEC per això, perquè són coneixements que un els porta molt a dintre, ha estudiat molt, creiem en els projectes aquests, no? Creiem molt en la prevenció, creiem molt en el canvi d'hàbits i llavors depositar-los amb aquesta gent per poder seguir lluitant amb aquest tema. No? Uh-huh. Perquè a més pensem, crec que tots els que estem aquí a la taula, que a través d'un col·lectiu com pot ser la gent gran, això deriva amb els nets d'aquesta gent gran. Si nosaltres fem uns bons hàbits, això són mestres, sí. d'altres col·lectius. No? Ja es fa una tasca, bombers, crec que Guàrdia Urbana, crec que Mossos, van a les escoles també, o sigui que seria un feedback, una reciprocitat. No? Però si uns actuen aquí i els altres actuen allà, vull dir, tots junts és quan podem anar directes a complir tema, aquest objectiu no? que pretenem tots. No? Vosaltres, Jordi i Josep Maria, vosaltres també treballeu el tema de la prevenció. I heu treballat alguna vegada conjuntament? Sí, la veritat és que hi ha un programa que... és el canvi de marxa, sí. que està en la línia de la prevenció d'accidents de trànsit per joves, en clar. aquest cas. I és el que diu l'Àngels, l'important és treballar entre tots amb un llenguatge planer i que tothom ho entengui, això, no? Clar. El tema és, per exemple, el que comentava el meu company de canvi de marxa, però està dintre del programa que tenim de mobilitat segura que es fa a les escoles, no? I a la gent jove que començarà a agafar bicicleta i ja ciclomotor un poc i tal, doncs se li fa aquest programa sobre les conseqüències que pot tenir doncs, tenir un accident de trànsit i així. El tema és bastant dur. Sí. De la pedagogia, no? Sí. Que és important. Sí, sí. Ara anirem al carrer, perquè també ens interessa de la nit dels savis. Aviam què en pensa la gent, aviam què en diuen sobre el tema dels riscos a la gent gran. De robos, que fotin una empenta i treguin qualsevol cosa... coses d'aquest tipus, que això t'ho pot fer qualsevol. Mm-hmm. Segons quines poblacions, hi ha molta gent que va amb bicicleta, que el fet de no poder anar per la calçada va per sobre la cera i això és un risc
doncs també que és afegit. Pot venir un cotxe en un pas peatonal i no poden actuar, si ve molt ràpid, doncs igual no tenen el reflex d'apartar-se o el que sigui, la poden atropellar o el poden atropellar, i com que tenen els ossos molt fràgils perquè són la gent gran, doncs poden tenir un cop més fort o més violent que una persona jove. Amb els cotxes, amb el trànsit, si algú no respecta, doncs, els pessebres. A lo que és la vorera, potser no hi ha tants accessos per a ells tan fàcils com hauria d'haver-hi. Caure, els hi poden robar, es poden emprendre els bolsos, es poden agredir. Que vingui un d'aquests que t'estafa, com em va venir a mi ahir, que volia que era inspector de gas i que no ho era. La gent gran, quan ha de creuar el carrer, doncs, esclar, si té uns semàfors clars per on passar, uns llocs molt determinats, el problema és que a vegades passen també, doncs, una mica sense mirar, doncs, massa per on passen, i això, doncs, també és un risc. Les bicicletes que no respecten i van per les aceres. Que cuinis amb gas, per exemple, poses un pot, et distreus, vessa i et queda el gas engegat. Un altre risc que també pots tenir. El dia a dia ho tenen difícil, i a vegades nosaltres mateixos també s'ho posem molt difícil. En quin sentit? Pues que a vegades al carrer no respectem el seu pas, no tenim paciència per respectar que són més lents, més ràpids, fins i tot. El que veig molt que quan creuen el carrer, fins i tot els semàfors, potser el temps no és l'acord amb la seva, diguéssim, la seva velocitat. I penso que és una cosa que hauríem de pensar. Pues sí, sí que hi hem de pensar. Jo crec que tenim molt bones aportacions. Aviam si tenim bones respostes. Aquí, Josep Maria, el tema del semàfor, que potser va massa ràpid, o fins i tot gent gran que, malauradament, pateix robatoris. Sí, bé, el tema de la gent gran i el trànsit és un tema complicat, perquè no, la gent, quan ens anem fent grans, no ens donem compte de que anem perdent facultats, no? Aleshores, o si se'n donen compte, però a vegades quan atreveses no ets prou conscient o fas les coses per rutina. Aquesta rutina, pues, es manté durant el temps, i en canvi tu vas fent gran, ja no tens tants reflexos, no veus tan bé, no, et costa més temps de travessar un carrer, et distreus més, no sé, i has de pensar que a vegades vas amb els nets també, i que has d'anar molt en compte, i en canvi és al revés. Anem més distrets que no però com deia conscients. Com deia aquesta noia, també és veritat que potser hi ha alguns semàfors que es posen vermell massa aviat? O són una percepció? No, segurament podria ser. És qüestió d'analitzar-ho i mirar-ho. Normalment es donen més temps en aquelles vies en què són més, que hi ha més carrils de circulació, que hi ha dos sentits en lloc d'un. Però bé, a vegades els càlculs es fan potser massa, pensant més en la gent normal que no en la gent ja que ja té... S'hauria de pensar una mica més en la gent gran, que donés la seva opinió. I breument, explica'ns, la gent gran, quan pateix un robatori, quan pateix un furt, què és el que ha de fer? Pues avisar. Això també és un risc. Sí. Avisar de seguida, si pot, bueno, qualsevol persona que estigui a la vora, o ell mateix, avisar el 092, el 112, i bé, i no sortir darrere de ningú, ni barallar-se amb ningú, perquè al contrari. Sí, pots rebre mal i... No buscar conflictes, sinó avisar. Jo sé perquè em va passar personalment. A la meva sogra, doncs, la varen donar una estrabada, ella es va girar, li va donar un cop de pal a la persona, i bueno, aquell no li va fer res de miracle. No? Clar. Vull dir que aquestes reaccions és normal que les tinguis, perquè sí, t'estan robant una cadena que potser té un valor sentimental molt gran, però és un impuls que tens, però que et pot tenir unes conseqüències fatals. No? Aleshores, bé, el primer som nosaltres i... Vosaltres ja sou experts en el tema, ja intentareu solucionar el problema aquest. Àngels, com dèiem al principi, com dèiem abans, tu vas treballar, bueno, vas estar molt per al Raval. Quins serien els problemes, els factors dels accidents en la gent gran? Ara estem dient el tema potser cognitiu, hem dit al principi el tema de salut, de mobilitat... Això és una de les causes que agraven l'accidentabilitat amb la gent gran, no? A diferència dels nens, que també és un col·lectiu que pateix molt d'accidents, però és, pues, per la poca por a lo desconegut, la investigació, que volen que són èpoques, pues, que s'ha d'investigar i tal, és una altra la causa. Nosaltres la causa que tenim és aquesta. Ja ho has dit al principi, la manca de visió, o la dificultat, la huida, sobretot la mobilitat, i això influeix molt, no? I jo, si em permets, m'agrada una frase molt de Goethe,
que diu la vejez se apodera de nosotros por sorpresa. Això és una realitat que encara que sembli una tonteria, tu vas fent anys i vas fent anys i no passa res, i no passa res, però un bon dia... Passa. Exacte, però és un dia, és així, no? Sí, sí. Fas 60, 65, 70, depèn de cada persona, i un bon dia dius, hosti, sóc vella. És que moltes vegades, oi que sí, Àngels, és que jo moltes vegades he sentit a la gent gran i ostres, és que això no m'havia passat mai. Justos. No m'havia passat mai, això, que em fes mal a l'esquena, que tenim mal de cap. És que no havia caigut mai, però sempre hi ha un primer dia, no? I una altra observació, si em permets, és que d'aquest vídeo que ha passat ara, vull dir, ningú n'ha parlat de casa excepte una senyora, no sé què ha dit, del gas i que li vés a l'olla. Vull dir, que és curiós que la gent, quan parles d'accidentalitat o de riscos i tal, de seguida va al carrer. Les bicicletes, que és l'etern problema del dia, de les quals jo també estic d'acord, i el passar, el vermell, els cotxes, els bicis, tal. Ningú hi pensa d'entrada que a casa, i és un dels punts en els quals hi ha més riscos, sobretot per la gent gran, perquè hi passem moltes hores a casa. Sí, sí. Quan més gran, més hores passem a casa. I no sabem la quantitat de riscos que tenim dins de la casa. I no sabem tampoc que una dels riscos que tenim més grans, que són les caigudes, que és el més majoritàriament, ja sabeu tots, que passa amb la gent gran, que poden ser causes, lesions, causes realment lleus, greus i fins i tot de mort. Clar. Per això estem aquí, per prevenir, per intentar evitar doncs, totes aquestes caigudes. Candy, vosaltres quins són els accidents més comuns que heu detectat? Quins creus que són els accidents que dius, ostres, aquí vigilem, jo sé que són, com deies, primer les caigudes, els cops contra objectes, els talls, les cremades, les intoxicacions, els cossos estranys... Heu detectat tot això amb una miqueta, no? Sí. Tu vas buscant, però jo t'ho dic, no et preocupis, eh? Sobretot no em perdis els papers, no em perdis els papers. La xuleta que... La xuleta, no et preocupis, ja la tens aquí. Ja està. Bueno, segons dades de l'enquesta de detecció d'accidents domèstics i d'oci, la principal... El principal accident són les caigudes a la llar. Després tenim els cops contra objectes, que això, el típic armari, el llit, allò que no ha d'estar allà, pues, i que tots, grans i joves i de totes les edats, sempre tenim aquest cop, no? Els talls, no? Les cremades, les intoxicacions, a vegades que ens equivoquem i prenem... els cossos estranys, tot el tema de les asfíxies, no? Aquests serien una miqueta els que són més els... Més. Vosaltres, Jordi, des del cos de bombers, suposo que també tots aquests que hem estat dient, vosaltres els percebeu i fins i tot aneu a intentar resoldre's, no? Sí, nosaltres ens trobem amb aquesta tipologia d'accidents i som els encarregats de facilitar l'entrada a les emergències metges, al SEM, clar, perquè pugui atendre i evacuar la persona ferida. Em sembla que el 44% dels incendis que hi ha a les llars ve donada de persones més grans de 65 anys. El que diu la xifra és el 44% de víctimes mortals. Víctimes mortals. Entre l'any 2009 i 2014. Molta gent potser perquè em fa un mal ús del tema de cuinar o per altres problemes? Bé, els incendis a la llar tenen diverses tipologies d'inici. No? Un seria la cuina, diguéssim, hi ha diversos punts calents, seria la pròpia cuina, la pròpia cuina, no? Ja seria un punt, sí, diguéssim, calent. Després seria la instal·lació elèctrica, mètodes de calefacció i de més, no? Espelmes decoratives, tot això, on hi ha foc, en teoria és doncs hi ha un risc. És si no està controlat, doncs podem acabar... És un risc. Josep Maria, vosaltres quins són els accidents més comuns que detecteu des de la policia municipal de Terrassa? Nosaltres amb intervenció, accidents, una cosa són temes d'intervencions de novetats, estem parlant de sobre 8-10% de les novetats que hi ha a tota Terrassa durant tot un any, doncs és amb gent gran, no? Després, quins temes són? Doncs molt en temes d'incendis, en col·laboració també amb els bombers. També tenim temes de malalts, gent que està malalta i ens truca, que potser estan sols, el que sigui. I després adults extraviats també, déu-n'hi-do, estem parlant de... S'extravien. Sí, persones grans que es desorienten, o inclús que estan malalts, no? També i surten sols al carrer i es desorienten i es perden, no? Després, en temes d'accidents de trànsit, també déu-n'hi-do els que hi ha, estem parlant de 24 víctimes aquest any passat, entre morts no, afortunadament, però sí, estem parlant de 5 ferits greus, 19 ferits lleus. Què fan que no haurien de fer amb aquests accidents? Com ha estat, més o menys? Creuen per on han de creuar?
Pues, no, molts són temes de vianants. Eh? La majoria de víctimes greus són vianants. Els altres són que anaven de conductor, sí que hi ha alguns casos, parlem de 12, però si parlem de víctimes greus serien més vianants, atropellaments i així. O sigui, què hem de mirar? Sí. Tots plegats, no la gent gran, no, tots plegats hem de mirar. Des de Creu Roja, Candy, dieu que tots els accidents de la llar es poden prevenir. Sí. Seria per aquí? Sí. A veure, seria qüestió de... Primer de tot és com està la persona. O sigui, hem de fer una prevenció. L'estat físic de la persona influeix molt, no? Animem a que tothom faci una mica d'esport. Si et trobes bé, en principi no cauràs tant o tindràs més agilitat. Cuidar-se, com abans ha dit l'Àngels, no? Cuidar-se la vista, l'oïda. Llavors, a la nit, no? Tota aquesta mania de m'aixeco a les fosques, arribo al quarto de bany... No, home, no. Posem la llum o hi ha els, aquestes llums de posició, llumetes, no? Llumetes de posició. Es pot fer una prevenció. Fer una mica, veure què tenim al nostre entorn i comprovar el que pot ser perillós a l'hora de cuinar. No deixem les olles a la part de fora perquè quan passis... Pots tirar-la i la pots tirar. A l'hora de el que deia en el vídeo, no? Aquella senyora, si has de bullir l'aigua, doncs no l'omplis tota perquè llavors no vessarà i no s'apagarà la flama i no sortirà el gas. Però com que és una cosa que no es pot olorar, ja està, tenim un altre accident. És qüestió de això, de comprovar que és tot els riscos que tenim a casa, anar al metge per controlar la medicació que prenem. Sabem que hi ha medicació que si fem un mal ús ens perjudica, podem estar més adormits, podem estar més patossos, no? Per dir-ho d'alguna manera. Aquesta seria una mica la prevenció. Òbviament després està la llei de Murphy. Si t'has de caure, si t'has de fer mal, t'ho faràs. Sí. Però si podem fer una mica aquesta prevenció, siguem conscients a casa, no? No cal córrer, que també tothom va a córrer cuita amb tranquil·litat, eh? Clar, Jordi, permets fer un exemple? La que vulguis, sempre, Àngels. Abans hem parlat de que el llenguatge sigui el més proper i el més normalitzat per la gent que no té tecnicismes en el seu vocabulari, com és lògic. Una de les visites domiciliàries que vaig fer jo ara últimament per fer revisió de farmacioles, perquè hi ha una certa tendència, si no d'acumular, perquè això seria un altre tema molt llarg de parlar, però si de tenir alguns medicaments, doncs potser que no. I la gent s'hi fixa molt amb el color, amb el tipus de pastilla, i ja saben per què valen cada cosa, no? Jo feia la revisió i vaig veure una sèrie de medicaments que dic que hi ha aquí algun hipertens? Diu, no, aquí no en tenim, no. Vale, doncs molt bé, vinga, tal. Dic, llavors això, qui ho pren? Diu, jo. Dic, doncs això és per l'atenció. Diu, sí, és que tinc l'atenció alta, jo. Ja. O sigui, m'explico, avui dia ja tothom sap el que és una hipertensió, d'això parlo potser doncs, de fa uns anys, no? Però parlo perquè veus, tu ja estàs bastant tranquil·la, dius, ja hi ha algun hipertens? No, aquí no n'hi ha ningú, però tinc l'atenció en alta, clar, és idènticament el mateix. Abans, el que dius tu, la informació, no? Exacte. La informació, i jo suposo que tant el Jordi com el Josep Maria, que part d'aquests problemes que us trobeu, es poden prevenir, no, Jordi? Sí, està clar. Nosaltres, de fet, estem fent ja des de fa mesos, doncs, xerrades a diversos col·lectius aquí a Terrassa. Tots van encaminats a evitar aquestes situacions de risc d'incendi. Es diu, ho pots evitar. Ho podeu trobar a la pàgina web de la Generalitat, gencat.cat, a l'apartat de bombers. Allà tot hi ha el seguit de consells que també estan editats en un tríptic. O sigui, des de Creu Roja es pot evitar, des de bombers es pot evitar. Nosaltres també participem en xerrades a casals de gent gran i des d'aquí, bueno, ofereixo que si algú no ha participat en aquestes xerrades, ho poden demanar sempre que vulguin, que els hi fem consells, ja sigui de seguretat, en temes delictius, en temes de trànsit, i bueno, estem disposats a... Esteu disposats, sí, esteu oberts. Exacte. Normalment ho fem des de la policia de barri, que bueno, ve el mateix agent i el comandament que té aquella zona a fer aquestes xerrades i aclarir, més que classes magistrals, perquè no ho som, però sí aclarar classes concepte, molt pràctiques, exacte, i que siguin... I que la gent pugui participar i preguntar. Molt actiu. Sí. Ara anem a fer una petita pausa. Fem una petita pausa i després tornem a estar amb tots vosaltres, que ens anem al públic, que em sembla que tenen dubtes i preguntes molt interessants. Fins ara. Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nero pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i apadrina. Fundación Vicente Ferrer. Canvia el present.
Tornem de la pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Recordeu que tenim xarxes socials des de Facebook, Twitter, YouTube. Podeu trobar tota la informació del programa. Ara ens anem de cara a públic perquè avui ens acompanya l'associació de gent gran Can Roca. Mari Carmen, sí. Tu hi participes i ets activament, oi? Sí, sí, sí. Som de la Junta, que hi ha en el casal, voluntaris, som 8 en la Junta, i aleshores doncs, el que intentem és que es facin moltes activitats. Com quines? Quines activitats doncs, feu? Mira, activitats en fem de català, d'informàtica, de ball de línia, de sardanes, a veure que no em deixi alguna cosa, de ioga, en fi. Esteu ben actius, ben sí, actius. Sí, molt actius, sevillanes també. Aleshores doncs, també hi ha dòmino, hi ha cartes, vull dir, les persones doncs, se centren en taules i juguen entre ells. Us ho passeu bé, Mari Carme? Sí, sí, hi ha de tot. I ara estem amb el joc del rumi. El rumi esteu? Sí. Això va ara, molt bé per la memòria, ara eh? Ara estem amb el rumi per la memòria. Molt bé. Perquè abans va molt bé. Molt bé, molt bé. Dóna feina, això. Sí, sí. Anem sí, a alguna sí. pregunta? Per qui ens sembla que aquesta senyora en té... No una, sinó em sembla que té un recull de preguntes. Jo començo. Em dic Magda sí. I parlàvem de, amb els bombers i tot això, que jo el 112 el vaig tenir que trucar un parell de cops. Un cop estàvem al pont de Sant Pere i una noia que es anava a tirar avall, mentre el meu marit i un altre senyor estaven allà pendents de que no passés res, jo trucava el 112 i em sembla que menys el que vaig dinar m'ho van preguntar-ho tot. I jo dic, quan arribeu aquesta noia s'ha tirat ja. Clar, aquí anem a taula, clar, potser ens trobem un problema, no?, que demanen massa cosa al protocol. Bé, aquí tenim la sort, aquí a Terrassa, jo seria un consell que us... El que passa que el 112 va molt bé, perquè el 112 ho coordina de seguida a tots els cossos, no? Per exemple, en els bombers també els trucaran de seguida, nosaltres ens trucaran de seguida, els Mossos d'Esquadra també. El que passa que la persona que està atenent la trucada no és una persona que està a Terrassa, físicament. No, està en una central, aleshores li han de fer tota una sèrie de preguntes, identificar bé el lloc, perquè ell no és conscient, quan vostè li parla del pont de la Mutua o el pont de Sant Pere, no sap exactament, ell no l'ubica físicament. No? Ja, però jo li estava dient sí, que era un cas greu. Que, sí, a més, nosaltres tenim també el 092, que poden trucar també com a telèfon d'emergència, aquí a Terrassa funciona, i també després nosaltres ja ens encarreguem d'avisar a qui faci falta. Si truquen al 092 veurà que és molt més ràpid. Sí, però el que passa és que en aquell moment jo també estava nerviosa perquè no bé, estàs acostumada a trobar-te amb aquests problemes. Jo volia fer un apunt. Vostè quan l'estava tenint per telèfon l'operador, operadora que hi hagués, de fet ell en la carta de servei la fa via digital. O sigui, no espera penjar el telèfon per trucar a bombers o... Ja mentre vostè li està parlant, ell està passant les dades als serveis que toca. Ja. Passa que jo en aquell moment estava vostè també... Vostè pot tenir la percepció... Em posava nerviosa jo perquè deia, aquesta noia es tira. Sí, però ja la carta de servei segurament ja estava passada. Però és millor el 092, dius. Bueno, no dic que sigui millor. Més ràpid. És que aquí ara tindríem... És una altra opció. És una altra opció. Sí. Alguna altra pregunta tenies, també em sembla? Bueno, jo parlava també quan dèieu dels parcs de petons i tot això, que les ceres d'aquí a Terrassa n'hi ha ceres que estan fatal. Tu vas amb una cadira de rodes i vas torçada, vull dir, i obertes, i has de vigilar perquè si no... Jo portava la meva mare, però més d'un cop, si no hagués vigilat, hauria saltat ella. Clar. Vull dir, horrible. Clar, jo suposo que això no té... No, però sí que és veritat que si vostès detecten alguna cosa d'aquestes, no es queixin, de veritat, es queixin perquè... Sí, però és que hi ha aceres que anaves així, torçada. Sí, no. Vull dir, a la que et despistaves, estaves a baix. Vostès poden venir a qualsevol centre de l'Ajuntament, poden enviar la queixa per internet, poden, en fi... Poden trucar per telèfon a la policia, si volen. Nosaltres passarem al parte. A vegades es passa al parte i es va fent prioritats en funció de... Clar. Les reparacions es fan en funció una mica de... Per vostè, potser allò en concret és molt important i potser hi ha altres coses que es consideren bueno, més importants. Jo no havia trucat mai perquè em faran casa, no havia sigut la cera està torçada o no està torçada. Aquí fins i tot tenim a Terrassa l'oficina d'accessibilitat. Llavors vas directament allà i et poden resoldre aquest problema. Sí, ara ho sé, però... Moltes vegades el que passa que tenim un dubte, tenim un problema i no sabem on anar i la persona que t'atén tampoc sap a on derivar-te. I aquí ve el problema, no? Jo et recomanaria que truquis a aquests telèfons que han dit o en aquests casos de problema de barreres arquitectòniques que puguis anar directament a l'oficina d'accessibilitat. Sí? Correm una mica més al micro o tens alguna altra pregunta? No, em sembla que me'n recordo que més. Bueno, quan te'n recordis, tornes cap allà. Anem a la...
expresidenta de l'Associació Gent Gran de Can Roca, la Dolors. Dolors, tu també tens algun dubte, alguna pregunta? Jo el dubte que tinc és sobre el robatori, quan et trobes, la manera de reaccionar, perquè jo em fa la feta que quedes tan parat que no saps com dir què fer. Clar. I vull dir, és bo que t'informin i que t'ajudin a saber com va. Què hem de fer, no? En el cas, sí, en cas de robatori, que com hem d'actuar, no? Sí, sí, per descomptat. Abans el Josep Maria ens ha explicat una mica més. Sí, però, bueno, sí. Podem ampliar una mica. Sí. Vostès avisin de seguida, avisin a la policia de seguida, no? Ja siguin amb els telèfons del 112 com els 92. Després heu de deixar la línia lliure, vale? Perquè si el policia té alguna pregunta més o hi ha algun dubte o no la troben, que vostè no estigui parlant amb parents, mira el que m'ha passat, no? Vostè sempre la línia telefònica lliure a disposició, no? Després no faci actes heroics, com hem comentat abans, vull dir, no es pot enfrontar físicament amb una persona que segurament si vostè s'enfronta a ella, doncs li pugui fer mal o li pugui fer alguna cosa. I el que sí que és important, en lloc d'enfrontar-se, és intentar recordar característiques que pugui tenir aquesta persona, el lladre. No? Pues mira, pues era una persona alta, baixa, anava vestida així, pues no tenia cabell, o era rossa, o era morena, o, en fi, rasgos característics, o tenia una cicatriu molt, molt gran aquí, o anava, llavors he vist que anava a agafar una moto i he agafat la matrícula, no sé, quanta més informació puguin agafar, intentar més fàcil recordar. Ens ho posaran, però intentar enfrontar-se no, perquè ja amb nos, no, o sigui, l'únic que poden aconseguir és que els hi facin més mal. Sortir mal parats. Sí, sí. Sí. I sobretot de seguida trucar al banc. Se li han sí. agafat el banc. Ah, bueno, esclar. Perquè estan les targes, no? Sí, no, això per descomptat. Esclar. Quan s'hagi passat el susto. Esclar. Després sí. Truquem al banc. I ara que parlen de banc, sobretot, és que la gent gran, ho veiem, nosaltres tenen molt l'acostum sí. d'esperar el dia que cobren la pensió sí. per anar al banc i retirar tots els diners. Per la mort de Déu, no facin això. Sí. No facin rutines de passar sempre pels mateixos llocs, al mateix dia, a la mateixa hora, anar a buscar els diners de la paga del retiro. O sigui, tot, no portar mai molts diners a sobre. Quan vagin a fer pagaments, portar els diners més o menys justos, no fer ostentació de diners, si van i deixen les coses al cotxe que no es vegin, que les posin al maletero, que no es vegin des de fora. O sigui, hi ha un munt de consells de seguretat. Nosaltres anirem penjant aquests consells a la web de l'Ajuntament sí. perquè sempre que tinguin dubtes, des del casal o des d'on sigui, puguin consultar-los. Però hi ha moltes coses, sobretot el de les rutines ho han de tenir molt clar, de no seguir unes rutines tan clares, sobretot a l'hora d'anar al banc. Saps i que... ojo amb les targetes i els números secrets i els codis i tot això, no? Però saps què passa? Que com que pensem que ens prendre, anem de seguida, el dia 25 o el dia... Sí, és veritat, eh? Ja els treuen, no? Ja sí, no, és veritat que ho fem, pues això, si es tregui 100 euros i un altre sí, dia en tregui 200... De mica en mica s'omple la pica, clar, vagi traient millor, a poc a poc. És clar. Sí, sí. I ha d'anar canviant la ruta, eh? I en gastem menys. Clar, un dia va comprar el pa, l'altre la llet, clar, i va variant una miqueta amb la ruta aquesta. Aquí darrere tenim un senyor que doncs està pensatiu... Gràcies. Sí, gràcies, Josep Maria. Aquí el senyor ens vol preguntar del tema del pas de vianants. Aviam. Sí, bona tarda. Em dic Julio Romera. I el problema que jo veig és que els passos de zebra sí? donen preferència, però no ofereixen cap seguretat. Cap ni una. Jo mateix vaig tenir un problema... I és perquè els passos de zebra estan sí. a la cantonada. Alguns els trobem a la cantonada. De tal manera que tu, al cruzar el pas de zebra, no saps si ve o no et ve cap cotxe. Si el conductor que ve és un conductor que condueix normalment, doncs no hi ha cap problema. Però tots sabem que cadascú condueix com vol i com pot. Costis una mica més el micro, així el sentirem millor. Gràcies. Sí, o sigui, tots sabem que tothom no condueix igual. Llavors, jo em sembla que no hi ha cap senyal pel que vingui amb el cotxe de que allà hi ha un pas de zebra. Aquest és, pot ser un altre problema. Potser seria la solució que aquests passos de vianant no estiguessin tant a les cantonades, potser? Jo per mi sí. Per mi sí. Millor per al peató? De tal manera que ara no cruzo mai per les cantonades. O sigui, o bé cruzo pel mig del carrer, que em veu el que ve, em veu, o bé, més avall, que jo veig el cotxe que ve. Però si ho creu pel mig del carrer, igual haurem de vindre a buscar la policia, perquè està fent una cosa que no ha de fer. Aquí està, aquest Clar. És el problema. Llavors què hem de fer, no? O sigui, no? si jo vaig per la cera i continuo per la cera, el pas de cera em queda a la dreta, sí. queda un metro a la dreta. Però el que ve amb el cotxe em veu i frena, perquè el que ve amb cotxe pot ser un boig, però no un assassí. Sí.
Llavors, llavors, si no passo, si haig d'anar a la dreta avall, en comptes de cruzar el pas de, patrons, tiro avall i cruzo al mig del carrer. I així sóc jo el que s'assegura de que no ve cap cotxe. Clar, perquè si llavors aquí, clar, aquí jo penso que hi ha unes normatives i s'han de complir, i per això està la policia, perquè qui no compleix... Sí. Va, alguna pregunta més? I perdó, sí, i la prova és que jo he estat dues vegades a punt de ser agafat, però a les dues setmanes van agafar amb un matrimoni, van agafar l'home, va haver de venir l'ambulància i tot. Parlo exactament de la cantonada Voluntarios Olímpicos amb Dibuixant Avellaneda. Deu ser un punt negre. Ara anem a parlar amb el Josep Maria, doncs aviam què hem de fer, no hem de fer o com hem de corregir. Josep Maria. Sí. Bueno, una mica de raó sí que teniu, la veritat és que sí que és veritat. Sobretot en, alguns carrers que solen ser estrets i així, no? I que hi ha cantonades que són pràcticament 90 graus i que tenen poca visibilitat. El problema és que, bueno, s'intenta sempre posar els passos de vianants no a les cantonades. Però sap què passa? Que la gent, quan circulem, els vianants, passem per la cantonada. Ningú fa 5 metres per anar a buscar el pas de vianants, tornar a fer 5 metres i seguir recte. I està demostrat, vull dir, i almenys si et posen el pas de vianants més a prop de la cantonada, estaràs com més protegit, perquè és que si no et passaràs ben bé per on no hi ha pas de vianants, no? Aleshores sí que és cert que, sobretot en alguns carrers estrets, hi ha algun carrer que crec que els passos aquests s'haurien de posar una mica més retirats. Sí, per què? També... Perquè el vianant pot anar bastant de pressa caminant i quan si el cotxe no circula a una velocitat entre 20 i 30, que és molt pocs ho fan, doncs, hi ha un risc aquí. O no tothom ho fa, doncs hi ha un risc bastant important. Hi ha un risc bastant important. Estem parlant del tema d'accidents al carrer, a la llar, però llavors, en el cas de que tenim un problema, com hem d'actuar? Hem parlat una miqueta, però m'agradaria que quedés més clar. Des de Creu Roja es diu l'actuació PAS. Sí. Si ens expliques què vol dir PAS, Candy? Seria protegir, assistir i socórrer. Primer hem de veure, doncs, quina és la situació, no? Per tal de, el que abans deia, no? Per intentar prevenir accidents, no? Pues hem d'intentar controlar que tot estigui viu, ens protegim. Assistir és... Avisar, hem d'avisar. Això, alertar. Perdó, això. alertar. Si caiem o el que sigui, hem de cridar. O altres... Altres persones, no? Altres persones, si estem soles, doncs hi ha, ja sabem que hi ha productes de suport, hi ha altres instruments que després ja, si vols, podem... Ara mateix m'ho pots dir, sí, eh? Bueno. Si hi ha aquells... jo recomano a tothom, a totes les persones grans que viuen soles o que són parelles o que tenen un cuidador, que es posin la teleassistència, que és el de la medalla, que bueno, al costat del telèfon es connecta un altaveu, la persona gran porta la medalleta i qualsevol accident, qualsevol que, el que sigui, apretar, allò es connecta i com a mínim estan avisant. I després del tema de socórrer, no? O sigui, com ens trobem, ens podem aixecar, no ens podem aixecar, no fem aquí de grans herois, no? Com deia correcte, abans. Si et fa molt mal, molt mal, molt mal la cama, no et moguis. No et moguis. Clar, però això és el important amb el teleassistència, que dediquem un programa al tema d'ajudes tècniques a la llar i també parlem del teleassistència. Com bé deia la Candy, si tenim el teleassistència a casa, tenim la medalla aquella, aquest dispositiu, apretem i llavors ens socorren. Però, Àngels, quanta gent gran té el teleassistència i no es penja el penjoll? Ah, aquí. Aquí, no? Sí, aquí, què hem de fer aquí? També pedagogia. Tenir-la té molta gent. Ara, molta gent, doncs, per el que sigui, per mal acostum, perquè sigui, se'n van a dormir i la deixen a la tauleta de nit. Llavors, clar, això no fa efecte perquè si caus, caus a terra, normalment. Llavors no arribes a la tauleta, aquest és el problema, entens? Això s'ha de portar sempre. S'ha de tenir en compte que pel carrer no funciona, sí que funciona, però vull dir, no hi ha atenció en el carrer, perquè en el carrer ja n'hi ha altres mitjans perquè et puguin assistir. És a casa, però clar, a casa l'has de portar a sobre, perquè si no ja no compleix l'efecte que ha de fer. Llavors portar-la a sobre sempre, mentre estiguis a casa. I aquí puc fer una puntualització que fins i tot a la dutxa, que molta gent gran també se la treu com dient, no nena, que això es pot mullar i em pot donar corrent. No, precisament a la dutxa és on hi ha més risc de relliscar. De caigudes. Clar, amb la qual cosa, si tenim el penjoll allà, davant, perfecte del quarto de bany, no? El deixo aquí
i rellisquem a la dutxa com ho fem. O sigui, també es pot dutxar amb nosaltres, que no ens quedarem enrampats, no haurem de trucar als bombers, ni a Josep Maria, que avisi que hi ha una persona enrampada. No, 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 cal, no cal. D'aquí la importància també dels agafadors que puntualitzava també de Candi. Això és molt important, molt important. Les adaptacions a la casa, oi? Sí, sí, però si més no, el bany, que és un dels llocs també on els accidents a la llar són molt freqüents, vull dir, és important. I més important encara, s'ha de fer una prova com un vestit. Entens? No com és allò de dir, àvia, que pugi el lampista i que me'ls posi. Com fem aquesta prova? El lampista normalment els posarà pues, que siguin monos, sí, que no estiguin, que es vegin, i tal. Vull dir, has de fer la manera de que tu entres a la dutxa, a lo millor ets d'esquerrà i entres per aquí i t'agafes aquí. Has de posar en pràctica millor, això, eh? Exacte. Vull dir, has de fer la seva manera. Justament. I cadascú ha de penjar el agarradero aquest o l'agafador, sí, com la necessitat del seu pas per entrar a la dutxa sigui necessari. Clar. Hem dit abans els telèfons, jo vull que el recordem. 112-092. És el telèfon d'emergències. El 112 el principal, vull dir, principal, que és el que ens coordina tots, sí, i és el que deia perquè el company, no? que a mesura que vas parlant ells ja van derivant. Tu pot donar una sensació de que tarden, però... I a més, l'avantatge que té, a part del fet de recordar-lo perquè és fàcil, i és igual si, no estàs, si estàs a Terrassa, si estàs a Sabadell o estàs a on vulguis, el 112 és... En general, també, com ha dit ell abans, diguéssim que activa els cossos directament a la vegada, no els que es necessiten. No? Clar, clar. També és important doncs, que, a part del que tenim, a part de coordinar tot això, donem un pas endavant. L'any passat la Generalitat va fer un pla integral de seguretat de les persones grans que es desenvoluparà el 2015 i 2018 i el conseller d'Interior, el Ramon Espadaler, va dir una frase que deia viure en llibertat, en qualitat de vida i amb dignitat. Vale? Jo us pregunto, creieu que s'està fent prou per la gent gran perquè tingui aquesta qualitat de vida, visqui amb aquesta dignitat? O només són paraules que se les emporta el vent? Àngels, fas un moviment de cap una miqueta dubtós. Què m'expliques? Home, és que sí que s'estan fent coses, evidentment, sí, si no partiríem de la base de que s'ha de tenir esperança, n'hi ha, es fan coses cada vegada més i tal, però possiblement, com a ésser humà i com a ciutadà, ens agradaria que fins més ràpid del que va. I possiblement, sí que és veritat, jo ara viatjo bastant, vas a Europa, que sempre hem tingut una ideologia d'Europa, que és la panacea universal, i et dones compte que els autobusos, per exemple, tenen 3 esglaons per pujar. O sigui, això amb un Berlín, amb un Praga, Brussel·les, amb un París. Els metros no tenen el més mínim ascensor ni la més mínima escala mecànica. O sigui, llavors et dones compte que dius, ostres, jo vinc d'un Barcelona que és pionera amb aquestes coses, no? Pocs carrers ja no n'hi ha que sigui hi hagin rampes. Altra cosa és, com la senyora deia, que estan tortes o que estan mal d'allò. Però sí que és veritat que, vull dir, si anéssim tots amb una cadira de rodes o si anéssim tots en crosses, ens donaríem compte que manca molta cosa encara. Bueno, però, ara se'n fan. És veritat que se'n fan i és veritat que Barcelona és pionera, però malauradament aquí fa unes setmanes, uns mesos, vam parlar de la pobresa energètica. La pobresa energètica està afectant a moltes persones i segur que vosaltres, des de la policia urbana, com els bombers, heu detectat casos d'aquella gent que passa fred, que hi ha gent que passa gana. I a mi això em demostra que la civilització a vegades manca una miqueta de recursos humans. No sé com ho viviu, Josep Maria i Jordi. Bé, bueno, una referència del pla que has dit. Sí. Clar, el pla que va néixer ara va del 2015... Acaben de parir, no? Sí. Ara hem d'alimentar la criatura, 2015, no? 2015-2018. Sí. És una sèrie d'accions que van encaminades a la prevenció dels riscos, no? Per la gent gran. Uh-huh. Doncs aleshores... estem en la fase inicial. No? Sí, és bo que hi hagi els interès. S'entén que el 2018 pues, estarem amb molt millor, millor. Molt millor que ara. Almenys la voluntat hi és. Bueno, l'important és que hi ha des de bombers a la policia, a Creu Roja, que està treballant, que allà, i a més, molta gent voluntària, que s'arremanga, que es mou, i aquestes necessitats les cobreix també aquí. Fem un petit salt, perquè també m'agradaria parlar d'uns riscos que tenen que veure com fa calor. Quan fa calor, la gent gran a Creu Roja doncs, teniu un dispositiu i teniu el projecte per prevenir. Què hem de prevenir quan fa calor? Bueno, en realitat, els consells que donem, quan truquem a la gent gran, quan fem xerrades, és que ja te'ls diuen ells mateixos. Que ho saben, no? De tota la vida, no? Ho saben de tota la vida, però a vegades necessiten que els hi recordem. Com dient, hola, no sortir a segons quines hores. La gent jove sí que saldrà, sortirà a l'hora que vulgui, no? Però la gent gran és, recordi de sortir a primera hora del matí, a la tarda no pot sortir ja. O sigui, hem d'evitar quan fa molt sol. Clar, correcte, les hores on hi ha, on pica més el sol, per tot el tema de que et pot donar un cop de calor,
controla la deshidratació. A la gent gran li costa molt beure aigua, per això sempre els diem prengui una gelatina com a mínim, clar, que a més té sabor, no? Tot el tema de fer servir els vanos, però bueno, això ja ho fan servir ja bastant. Mm-hmm. Baixar les persianes, que no entri, aprofitar, o sigui, si has de posar el ventilador, pues, estigues a l'habitació, no? Però petita, no vulguis climatitzar tota, clar, la casa, igual que l'aire condicionat. També siguem, bueno, aquí seria pel tema també de pobresa energètica, no? O sigui, sí, posa també una temperatura el més ideal possible. Des de la Creu Roja truquem, fem trucades de seguiment durant tots els mesos d'estiu. Bueno, a vegades comencem ja a partir del maig, maig abans, fins, clar, al setembre. I quan detectem algun cas, alguna situació vulnerable, també enviem un voluntari, com dient, bueno, fes una visita de cortesia... Ja en què està passant, no? Sí, com dient, bueno, sense molestar, però ja estava bevent aigua. Aquí sobretot... estic, aquí, clar. Sí. Llavors, per exemple, des de Creu Roja o Serveis Socials, quan detecteu el problema que algú ha tingut, per exemple, no sé, una lipotímia, té algun problema, llavors s'avisa Serveis Socials Creu Roja directament a la policia, als Mossos, com rebeu aquestes trucades de que algú ha quedat inconscient al carrer per problemes aquests d'hidratació? Bueno, nosaltres habitualment això seria més un problema del SEM, no? O sigui, vull dir, una actuació per SEM, però no vol dir que no... Servei d'emergència. Sí, metges, no vol dir que nosaltres tampoc anem, eh? A vegades, doncs, anem a assistir inclús, pues, per a les cardíaques, o si que sigui, no hi ha tot. Recursos, el que sigui. Clar. Però nosaltres, el que hem dit abans, ens arriba o de policia o de SEM, o de control, el nostre control, la nostra sala. Clar. En el cas que, per exemple, que ens trobem una persona gran o no gran que cau al carrer amb aquesta situació de calor, com hem d'actuar també? Sí, doncs intentar, doncs, que no, si li està donant el sol, doncs, tapar-la d'alguna manera i facilitar-li la ventilació i, bueno, avisar de seguida els serveis sanitaris i així. Clar. Inclús amb accidents, perdona, sí, que a vegades queden en el mig del carrer. Treure del sol, aixecar les cames, si és una simple lipotímia, mentre venen els serveis sanitaris, clar. Fer alguna cosa que puguis. Sí, intentar que la gent no estigui totes al damunt com dient què li passa, què li passa, no, necessita aire, sisplau. De fet, nosaltres també tenim coneixements en reanimació, en primers auxilis, i tot això. Bé, els bombers també, per això igual els bombers, quan hi ha un servei de, diguéssim, que afecta les persones. Com un protocol accident, establert, també, no? També, mentre no està el servei metge, o sigui, el servei d'emergències metges, doncs actuem nosaltres. Mm. Quan arriben ells, pues, llavors actueu, sí, conjuntament, els hi cedim la seva parcel·la. Ara que m'estàs dient això, Jordi, em va molt bé, perquè m'obres la porta cap a la darrera pregunta. Vosaltres creieu que és vital treballar transversalment, multidisciplinar, que treballeu entre tots, entre el barri, entre el Forner, entre Creu Roja municipal, de tots, no? És important, clar, valoreu per treballar, en general, no tan sols la gent gran, sinó la comunitat, no? Interdisciplinar. Multi ja treballem. Sí. Multi ja, no? Multi ja treballem. Sí. Som molts els que treballem. Entre tots, no? Però treballem inter entre tots. Es treballa menys. Es treballa seria menys. Molt interessant. Seria important, sí, entre tots, no? Sí. Molt interessant. Sí, sí, que no jo m'he quedat amb les ganes de fer una pregunta al públic, es pot? Sí, clar. Vinga, anem molt ràpid, eh? Molt ràpid. El que passa que no sé si tenim micro, però sí, ho resoldrem. Ah, no, no, és que vull dir, jo sempre camino cap al nostre camí, que són els riscos a la llar, no? Sí. Vull dir, algú de vosaltres ha fet alguna vegada posar l'olla al foc i anar a veure el vell de Pla? Bueno. Bueno, vent de Pla fa temps, ah, no. La Riera, jo és que m'he quedat allà, jo no veig... O el Canal Terrassa, que anem a veure el Canal Terrassa, no? Això, sí. No, però... que li passem el micro un moment, li pot passar el micro aquí? I ara respon, eh? Breument, que no, ja... No, però et dic una cosa, anar a posar la rentadora i que se'm cremi el dinar, més d'una vegada. Bé, veus? Fem una altra cosa. Passat, no, això era un petit parèntesis per el que dèiem de la merma de les capacitats. Estem fantàstics, estem bé, però hem d'aprendre a que no podem fer tres coses com fèiem fa 5 anys. Sí. Hem de fer una. I aquella una, quan acabem aquella una, pues la. I si no, remenem per la cuina, o sigui, no podem apagar el gas. Ja que està dintre el meu àmbit, jo el que volia dir és que dintre dels consells que nosaltres donem a la població, pues, van en aquesta línia, el fet de que, diguéssim, quan estem cuinant, no sols és el fet de la distracció, sinó que a vegades ens falta el pa o ens falta qualsevol cosa, i és molt habitual el baixar a la tenda de baix o al supermercat a buscar allò que ens falta. Però clar, què passa? Aquell moment no tenim nosaltres la percepció del risc, però un incendi que... la olla que se'ns ha cremat a tots, la paella que se'ns ha cremat a tots amb l'oli, allò en pocs minuts es desenvolupa amb un foc, diguéssim, generalitzat. Que l'hem de prevenir, això, eh? Aleshores,
tornant a la compra del pa o del supermercat, allò que nosaltres pensàvem que potser eren dos minuts, acaba convertint-se en 15 minuts perquè hem trobat un amic o un amic, hem parlat, Jordi, o inclús hem tingut un accident. El temps passa volant, com el programa, eh? Com el programa que passa volant. Gràcies per avui. El temps ha passat volant. Hem de prevenir, hem de mirar de no tenir aquests riscos. Jo crec que avui heu tingut molta informació. La setmana que ve en tindreu molta més, perquè parlarem de l'envelliment a les dones. Com envelleixen, com es cuiden, com no es cuiden, què els hi fa falta. És un tema important que puguem parlar entre tots. Si voleu vindre al públic, evidentment, 93-788-33-33, com deia abans, xarxes socials, estarem amb tots vosaltres. Sobretot els divendres a les 9, obriu les portes que entrarem a casa vostra. Gràcies. Hem d'ajudar la gent gran a aprofitar al màxim les seves capacitats, tot reduint riscos i millorant la seva qualitat de vida.